Gràcies, presidenta, diputats, diputades, consellera. En primer lloc, deixeu-me fer que aprofiti el fet d'estar aquí a la tribuna per enviar una salutació solidària als joves detinguts de Mataró, Sant Sadurní i Igualada en defensa de les taxes universitàries aprovades per aquest Parlament i deixar clar que per nosaltres, el nostre grup, malgrat la repressió, no aturarà la defensa per una universitat pública. Ara el que anem a la interpel·lació de l'habitatge. Consellera, diputats, diputades, fem aquesta interpel·lació del govern coneixedors i convençuts de tot un seguit de dates, de tot un seguit de situacions, de realitats socials, de necessitat entorn a l'habitatge que crec són prou conegudes per la majoria dels que estem aquí. Dades, situacions i realitats que han estat objecte de debats parlamentaris, de treball legislatiu per part d'aquest Parlament, dades, situacions i realitats que han situat inclús aquest Parlament en un nivell de consens, doncs, esperançador a l'hora de poder plantejar respostes i concretar propostes d'aquesta resposta. I per què no dir-ho, dades i situacions i realitats que, malgrat trobar en aquest Parlament un ampli consens, s'han vist allunyada de les seves possibilitats d'èxit, per dir-ho d'alguna manera, per una lamentable dramàtica i a cops criminals voluntat del govern central en la seva croada contra la sobirania d'aquest Parlament. Però sobretot, no ens enganyem, també pensem nosaltres per un posicionament de classe, un posicionament ideològic i una clara servitud d'aquest govern central al poder dels més forts i, com no, del capital. Les dades, les situacions, les realitats, tant cops descrites en aquesta tribuna i en comissió, són el que són i descriuen un panorama desolador que milers de famílies, milers de persones s'hi troben empantanegades i en el que intenten sobreviure com poden. Bategem aquestes dades, aquestes situacions i aquestes realitats com vulguem, emergència habitacional, vulnerabilitat, problemes de l'habitatge, tots els que estem en aquest Parlament són coneixedors del que hi ha darrere d'aquestes definicions: vulneració de drets, desesperació, vulnerabilitat, precarietat, desnonaments i també, i per sort, autoorganització, lluita, mobilització i ocupació. I deixeu-me que posi l'ocupació en el bàndol de les coses positives per contrarrestar una mica el que és cada cop més habitual en el nostre treball en comissió, que és el de posar l'ocupació en general en el marc concret de certes actuacions mafioses de baix perfil i d'un component social molt concret. Amb la situació actual que tenim d'exclusió residencial, el fenomen de l'ocupació és una realitat molt estesa i les seves causes són estructurals i amb culpables, pensem nosaltres, molt clars. 6 milions d'habitatges buits, la majoria en propietat dels bancs, 46.000 a Catalunya, a mercè de l'especulació i a l'espera d'una recuperació del mercat immobiliari que recuperi el seu valor de canvi per tal de seguir augmentant els seus beneficis. Més de 500.000 execucions hipotecàries, 159 desnonaments diaris a l'Estat espanyol, més de 30 o una mitjana de 10, deia la consellera fa poc en resposta a una interpel·lació del Partit Socialista. Ho hem repetit moltes vegades, centenars de famílies amb la més absoluta exclusió social i expulsades de la seva llar, asfixiades per deutes milionaris i retornables, incapaços de fer front sense ingressos en unes quotes hipotecàries que augmenten sense cap control. Contracte entre desiguals que després es desemmascara amb tota la seva malícia. La pistola al cap perquè signessin hipoteques que els arruïniria la vida no era material, però sí contextual i igualment eficaç. Durant el període 2009-2016, la situació socioeconòmica ha generat, entre d'altres, emergència habitacional amb l'aparició de noves situacions que impliquen la pèrdua d'habitatge, insuficiència de parc públic de lloguer social. Actualment, a Catalunya, el parc públic d'habitatge social es troba, i s'ha dit aquí ja diverses vegades a la tribuna, a un 1,5% del total, una xifra que fa riure, no tan sols si la comparem amb els paràmetres europeus, sinó, i sobretot, pensem nosaltres, per la immensa demanda i necessitats que tenim sobre la taula en un moment com l'actual. La suspensió de part de la llei 24/2015 ha generat desprotecció a les famílies, ha exonerat els grans tenidors de la seva responsabilitat social com a part generador del problema, així com de la seva obligació d'oferir lloguer social a les famílies. Ni la llei 24/2015 ni l'actual 4/2016 no desenvolupa cap article en relació a l'ocupació irregular. La intermediació amb les entitats financeres per tal de desenvolupar convenis ha rebut
la negativa per part d'aquestes entitats financeres, malgrat algunes excepcions. Bombolla de lloguer, a Barcelona la mitjana de preus s'han duplicat fa 15 anys, turisme, gentrificació, que de nou serveixen per enriquir una petita elit econòmica, mentre tornem a condemnar la misèria i l'expulsió dels seus barris i les seves llars a les classes populars. Aquest fenomen ha generat un nombre alt de famílies sense habitatge i a la vegada proliferat els habitatges buits i les ocupacions. Davant d'aquestes dades, davant d'aquestes situacions, aquestes realitats, el Parlament, pensem, ha fet una feina legislativa, a vegades tardana, però l'ha fet, poc agosarada per nosaltres, però també l'ha fet, i ho reconeixem, però aquesta tasca legislativa en què tots han vingut doncs, anomenant d'emergència habitacional i vulnerabilitat d'exclusió social, ha estat una feina, com he dit abans, escapçada, emmordassada i trossejada per un govern central de mà del Tribunal Constitucional. Tots ho sabem. I què ha fet el govern? Què ha fet amb les eines que aquest Parlament ha posat al seu abast? Com executa les voluntats polítiques aprovades per aquest Parlament? Necessitem saber què s'està fent i com s'està fent per saber el grau de compliment per part del govern, però també per saber què ens cal fer a nosaltres, com a legisladors, davant una realitat tossuda que, malgrat els petits i segurs avenços importants, molt importants donada la cruesa de la realitat, doncs es nega, és una realitat que pensem es nega a canviar i cosa molt pitjor, ens vol portar de nou a la casella de sortida on resideixen les causes reals d'aquesta brutal realitat que ha colpejat sense mirament i amb total impunitat un sector important del nostre poble. Malgrat els esforços fets, malgrat les polítiques endegades i malgrat el reconeixement del que ha fet el govern i també de les deficiències observades, ens agradaria saber amb què està treballant el govern per aconseguir el màxim de regularitzacions d'habitatges ocupats amb un pla de treball que garantís la solidesa d'aquest procés. Ens agradaria saber en què està treballant el govern per enfortir les línies de coordinació amb els ajuntaments per tal de donar respostes transversals. Ens agradaria saber en què està treballant el govern per elaborar propostes per a la normalització dels subministraments als habitatges ocupats. Ens agradaria saber en què està treballant el govern per erradicar els grups organitzats que s'estan lucrant amb les necessitats d'emergència habitacional i que darrerament hem tractat en diverses comissions. I és en aquest marc, on en els arbres ens poden no deixar veure el bosc, que volem situar la nostra interpel·lació. La disminució de recursos públics per millorar les condicions d'habitabilitat i promoure habitatge públic, que tots hi coincidim, requereixen més que mai l'encert en les accions que cal prioritzar. El coneixement global de les situacions, la coordinació eficaç dels mateixos, ha de permetre optimitzar recursos, l'atenció i els terminis en la resposta. És necessari treballar per l'adequació de l'oferta i les condicions de tinença de l'habitatge a la situació de les famílies per garantir precisament el seu dret a l'habitatge. A més, en matèria d'habitatge, cal anar incorporant, s'ha dit també diverses vegades aquí, des d'aquesta tribuna, noves accions derivades dels canvis socials, econòmics, legislatius, que donguin resposta a les necessitats que es van generant en matèria d'habitatge. No podem dur, però, una política d'habitatge seriosa. Per poder-la dur, cal disposar d'un pressupost adequat i uns requisits previ indefugible com el sòl adequat per dur a terme les nostres actuacions. Els paràmetres d'acompanyament, com allò que s'anomena foment d'edificació, usos del sòl, control, intervenció del mercat de lloguers hipotecari o estàtils funcionals o de qualitat, complementarien les condicions d'aquest entorn i d'aquesta política. En cap cas, la resposta pot ser, creiem, conjuntural. La política d'habitatge és el gran repte que haurem d'afrontar com a país i davant aquest repte esperem, com dèiem, que els arbres de les urgències no ens tapin el bosc de les necessitats. I és per això que de la nostra interpel·lació vol anar més enllà de compartir la necessitat de donar resposta, de donar valor o no a l'acció de govern feta, que altres cops vostè mateix ens ha concretat dins una col·laboració amb els governs locals, una dedicació de 109 milions per afavorir el parc, la mediació, el rellotjament en el parc d'una mitjana de 10 desnonaments diaris, i volem anar, creiem, més enllà de la feina que diu s'ha fet, 4.000 habitatges cedits per la banca, decret sobre pisos buits, tanteig d'oferta i retracte, amb inversió de 50.000, prop de 1.700 habitatges adquirits, etcètera, etcètera. Pensem que estem davant d'un gran repte que caldrà afrontar i en el llindar d'una nova república ens agradaria saber
quins són, consellera, els eixos d'acció política del govern per a l'oferta d'habitatge assequible i la contenció dels preus d'habitatge existent. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Garriga.